Manel Perona, president de l'Associació de la Recuperació de la Memòria Històrica de Catalunya. Avui s'ha fet un acte davant dels relators de les Nacions Unides. En aquest cas, des de la vostra associació, què reclameu a la ONU? Bé, des de l'associació, ja fa molts anys que estem treballant amb el grup de treball de desaparicions forçades, enviant els casos de tota Espanya, que els familiars ens fan arribar, i avui el que hem fet ha sigut una reunió amb familiars que ha estat precedida d'una altra reunió amb tècnics i investigadors universitaris i d'informatius, i avui acabaran amb una altra reunió amb juristes que comprenen des d'advocats fins a jutges. D'alguna forma, el que estem intentant fer és donar-los una idea clara de la situació que es viu a Espanya i, evidentment, la part que ens toca a Catalunya en quant a les desaparicions forçades. Tenim un gran hàndicap, que és el límit propi que s'ha posat a les Nacions Unides a l'hora d'investigar, i és d'alguna manera el que estem intentant que s'arregli per tal que es puguin investigar totes aquelles desaparicions que van començar abans de la Segona Guerra Mundial, l'any 45, perdó, la finalització, l'any 45. Per què? Perquè la major part de desaparicions que van passar durant la dictadura i la guerra civil, però sobretot la dictadura, quan acaba la guerra, van precedir al final de la guerra, la Segona Guerra Mundial, l'any 45. Per tant, tenim moltíssimes víctimes desaparegudes que no han estat investigades, ni per l'Estat ni per cap instància judicial. S'ha parlat també del tema dels nens robats. Correcte. Hem parlat també de l'apartat de les nens robats. Hem parlat, són dos apartats concretament. Un són els nens robats del franquisme i altre quan comencen a desaparèixer en democràcia per altre tipus d'interessos. Però com que totes dues estan lligades per una desaparició forçada, també hem intentat obrir aquí un camí perquè es pugui tenir present i des de Nacions Unides s'intenta articular els mecanismes perquè l'Estat espanyol actuï en aquests casos també. En quant a les administracions, un altre tema que ha sortit per part dels testimonis és la creació d'un banc d'ADN. Correcte. El banc d'ADN és una aspiració que algunes famílies tenien fa molt de temps, han posat en marxa els últims temps, i ara el que ens cal és que la Generalitat sigui, o el Govern de l'Estat de la Nació, el que tuteli aquest banc, perquè no és normal que siguin els mateixos familiars amb les universitats. Per tant, és una de les intencions que tenim també, que la recomanació es pugui sortir aquest tema. Què reclameu en aquest cas a la Generalitat? Doncs a la Generalitat el que podem reclamar és que al marge de la situació que vivim actualment econòmica i social i política al país faci allò que li toca fer amb la llei de fosses, però sobretot l'atenció i el recolzament a les famílies. No es pot quedar en un mero i simple reconeixement escrit en unes lleis que no s'estan complint. Quantes fosses comunes hi ha identificades a Catalunya? A Catalunya estem sobre unes 300 fosses aproximadament. I això vol dir que podria haver-hi enterrades? No, segurament no són les persones que estiguin allí inhumades. Jo crec que hi ha moltes i moltes més fosses. El número total de persones desaparegudes a Catalunya i Espanya no ho sabrem mai. Han passat molts anys, com bé s'ha dit aquí avui, s'ha perdut molta documentació i és un tema, o ha estat un tema tan tabú, que s'ha perdut totes aquelles referències que no siguin familiars o orals. En quant a un altre dels temes que s'ha parlat és les implicacions, tant a nivell d'obstrucció d'administracions com el tema inclús de la pròpia Església Catòlica. Correcte. Han hagut testimonis que han explicat la implicació de l'Església Catòlica en tot aquest afer i a partir d'aquí doncs, bueno, jo crec que tothom prendrà nota d'aquest tema i es posarà o parlarà amb els organismes pertinents sobre aquesta qüestió. En quant a partir d'ara els testimonis que s'han pres, la documentació que s'ha entregat als relators de les Nacions Unides, a partir d'ara quin és el següent pas? Bé, ells el que faran ara és estudiar cadascú d'aquests casos, veure com els poden encaixar des del que són desaparicions forçades. Ja s'ha fet avui el testimoni de dir que són desaparicions forçades, les no resoltes són vigents, per tant no hi ha prescrites cap ni una d'elles, i esperem que amb les conclusions finals que facin, com han dit, al mes de novembre, el grup de treball, es pugui fer per principi d'any doncs, la relació d'activitats o casos que es portaran a terme o investigaran. Des de la vostra associació, què reclameu a les administracions? Doncs molt fàcil, justícia, veritat i reparació. En resum,
ajudeu a les famílies a tenir allò que no han tingut mai, la pau de poder donar un dol i tancar aquest dol dels seus desapareguts, ni més ni menys, no volen res més. Si algun familiar que tingui algun desaparegut es vol posar en contacte, com ho pot fer? Ho pot fer tranquil·lament per internet, a partir de les sigles ARMHC o buscant la web memoriacatalunya.org.